El Dani Gil en aquesta segona sessió d'exercici des de casa ens guiarà en una classe de manteniment bàsic d'uns 20 minuts. Com sempre, amb moviments de coordinació general, fent servir tant el tren superior com l'inferior, exercicis de musculació bàsica per mantenir en bona forma els tríceps, els quàdriceps, els glutis i la zona abdominal i una mica de càrdio per acabar d'arrodonir una sessió força completa. Hola, farem una classe de manteniment físic avui i començarem estirant. Fem mobilitat. Una mica de coll. Estirem bé, que hem estat molts dies a casa. Fem mobilitat de braços, 10 vegades cap endavant i 10 cap endarrere. I obrim cames a l'altura dels ombros. Anem a tocar genolls 20 vegades per costat i ja fem mobilitat d'esquena, braços, abdomen, tronc, que portem molts dies a casa. I 10. Ara anem als peus, encreuat també. Toquem 20 vegades per costat. I 20. I per acabar de moure les cames una mica, aixecarem els genolls a l'altura del melic o pit. Aixequem i un aplaus per sota. Fem una palmada, 10 vegades per cama. Agafes impuls. Seguim aquí. Sis vegades més. Vale. I ara, ja que hem mogut tot el cos, comencem fent sentadilles per començar a muscular. 10 sentadilles, la posició correcta, mirem les cames. Mai els genolls per damunt de la punta dels peus. I quan fem 10, fem tancada. Un cap endavant, torna. Fem l'altra. 10 vegades. I tornem a fer 10 sentadilles. No hi fem descans aquí ara. Pots estar aquí, pots agafar aquí la inclinació perfecta, que tu vegis. I fem unes altres 10 tancades. I fem un descans de cames i amb els braços comencem a fer una mica de tríceps. 5 i 5.
Fiquem aquí, fem les estirades i 10. I en aquest descans de 10 tríceps ja les cames ja tenen una mica més de força i podem continuar amb 2 sèries més de sentadilles i de zancades. Són 10 agafats aquí i una. I 10. Agafem les 10 zancadilles. Una, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I ara l'última sèrie. A veure si aguantem aquestes cames. Una, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 i 10. I les últimes 10 zancades. Una, 2, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, si heu acabat aquesta sessió, les cames les notareu. Aquest exercici el podem fer amb pes, i si esteu a casa amb una ampolla d'aigua, i si no, també podríem agafar una pesa, qualsevol cosa. Ara, per descansar les cames, farem una altra vegada tríceps i farem un joc, que és el joc dels 5. L'explicaré després. Farem 10 repeticions a 2 sèries de tríceps. I 10. I fem l'última sèrie. Deixem un minut de descans entre sèrie i sèrie per acabar de que el múscul es recuperi. Vale. I ara acabant amb els braços i després de treballar braços i cames, farem l'exercici dels 5. Són 5 exercicis: sentadilles, flexions, abdominals, salts i tríceps. Començarà tot a una sèrie de 5. Després la següent sèrie són 10. Les següents són 15, després 20 i després 25. Són 5 sèries de 5. I tenim que començar. És l'últim exercici fort que tenim i molta força. Vinga. Una. Seguim amb les abdominals en V. I 5. Seguim amb les sentadilles. Quatre i 5. Seguim amb els salts. És 1, 2, 3, 4 i 5. I acabem amb els tríceps. I és 1, 2, 3, 4 i 5. Deixem mig minut
de descans entre sèrie i sèrie. Les 5 primeres són molt fàcils. Després veurem. Comencem amb 10 i anem al terra. 1. I 10. Ara toca les 10 abdominals. Alterno un altre cop. I 1. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Anem als salts ara, a les sentadilles, perdona. I 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, ara toquen els salts. Obrim cames, obrim braços i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. I els 10 tríceps. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 i 10. Portem 2 sèries, falten 3 sèries. Com anem? Anem bé? Donem descans a tots i començarem amb 10. Amb 15, perdona. 15 flexions. Anem al terra. I 1. 15. Molt bé. Ens aixequem i ens tornem a sentar per fer els abdominals. Fiquem posició i 15. 1, 2, 7, 8, 11, 15 i anem a fer les sentadilles un altre cop. 1, 2, 10, 11 i 15. Molt bé. Fem els salts i 15. 1, 3, 10, 11, 15. Molt bé. I les 15 repeticions de tríceps ara. Deu, 14 i 15, molt bé. Anem a fer la quarta sèrie i els que encara no estiguin cansats a la quarta poden fer la cinquena, que és per la classe pro. Anem a fer la quarta a 20. Estem preparats, estem cansats, estem bé. I 1, 2, 3,
I 20. Molt bé, ens aixequem i tornem a sentar el terra per fer les 20 abdominals. 1, 2, 3. I 20. Molt bé. Agafa els salts, agafa les sentadilles i 20. I 20. Molt bé. Anem a fer els salts. I 1. I 20. Molt bé. Última tirada de 20 de tríceps, a veure qui les aguanta. I som-hi. 1, 2. Deu. I 20. Molt bé. Vale, acabarem amb un exercici aeròbic de 50 segons. Sí? Treballarem moviment de peus, farem un punt 0 a un costat, és aquí el punt 0, el primer punt. És on tenim que anar a picar. De 50 segons, piquem i canviem de peu. Vale? I fem una mica de cardio de 50 segons. Preparats? Ja! Anem a picar el mateix joc de l'estona, punt 0, 10 segons, 9, 2, 1 i temps. Molt bé. Fem un descans una miqueta, un minutet, i explico de mentre. Farem el mateix exercici, però comptarem fins a 120 passades, entre canvi i canvi de peu, vale? L'últim exercici dur i farem les abdominals. Estem preparats? Tenim el punt 0 ja. 3, 2, 1, 1, 2, 3, fins a 120. Tanta. I 120. Molt bé, ja hem treballat bessons, cardio una mica i acabarem els abdominals i els estiraments. Abdominals farem anar a tocar els talons. Tanquem peus és més difícil, si obrim és més fàcil. Llavors tanquem, perquè és difícil. El cos a aquesta altura i anem a tocar els talons dels peus.
Comptem 40. I 40. Ens fiquem amb les mans darrere i fem l'helicòpter una miqueta, cap amunt, cap a baix. Aguantem aquí, cap amunt, cap a baix. Ara es queda el terra. Molt bé. I aguantem aquí. Acabem. I tornem a tocar 40 vegades. 2, 3. Quaranta. Molt bé. I les últimes. Estem aquí, baixem aquí, pugem aquí i ens estirem. I baixem. Aguantem i pugem, ja estem. Acabem amb la taula, l'últim exercici. Farem 40 segons de taula. Estem en posició correcta. I 40 segons. Molt bé. I per tornar a la calma farem uns exercicis d'estiraments. 10 segons cap endavant. 10 a una cama. 10 a l'altra. Les dues juntes, estirem. I estirem quàdriceps darrere. L'altra cama. I ens aixequem per estirar braços. 10 segons en cada braç. Tríceps. 2 segons també. Altre braç. I moviment de braços 5 cap endavant i 5 cap endarrere. Moltes gràcies i espero que us hagi agradat la classe.